gent de Sarrià-Sant Gervasi que s'animi a participar a aquesta carrera. L'any passat exactament no sé com vam quedar, però no vam guanyar i això no es pot repetir, no? Som gent esportista i hem de guanyar aquesta carrera com sigui. Així és que molta força i tots a apuntar-se.